Preparem un foc allà on no passa res i per favor amb llenya bona del taronxer que jo vull fer la millor paella del món. El calder sobre les potes tot ben nivellat per a una cocció regular. Com l'oli d'oliva el cul de la paella, l'oli se'n va cap al mig al seu voltant, no sé una sac, estàs millor que és a la carn. I així l'oli no s'esquema, sos cuina que mola, supercuina molecular. Amb el foc encara baix, però l'oli molt calent, l'haurem mentat de xumpolles que mig com ni fet a trossets, quan ja estiguen els escampeu. I per la vora del calder, en aquesta zona, el foc ha d'estar molt baixet. Com estem per ací, bé? M'alegre, i per ací? Aboquem la batxoqueta i fregiu-la bé, i després cap a la vora que no s'ha de cremar, feu el mateix, amb la toma que triturar. Quan sobre tota l'aigua considerareu que el sofreginet està llest. Poseu tot al mig i rebeneu-ho bé, justetet fins que s'acabe de fer. Si sobre pebredors no s'ha de cremar, per favor. Peguem un remenó i de seguida l'aigua aboquem. Ompliu fins que obrir els rematges de les salses, un fil de safrà, afegim el garrofó amb la paleta, remenem el caldo ben bé. Tastem punt de sal, si cal que n'afegiu, haurà de ser abans de l'arròs. Uau! Que peguen sentidet, que després no hi ha remei, i pot quedar gossos això que els cuineros cuinen pel gos. Junteu tota l'ebullició. Foc mínim 5 minuts, mitja hora foc mínim, foc i novament i ho tastem. Sobre la paella mesurem l'arròs, en creu el treball no hi ha acord entre els autos, però després anya les cales ingredients. Repartim tot el ver, li pots ficar romel, però l'arròs no s'haurà més. El tenim 5 minuts a foc viu, altres 5 minuts a foc mitjà, el que vull dir 10 minuts al mínim, i que ja no quede dur l'esclatar. I en 18 minuts, l'arròs de la paella ja està. Si vols sentir la glòria, el sumum del paller, cal fer-s'ho garrar. I això s'aconsegueix d'un cop de foc al màxim en el minut final, o deixant la paella sobre de la brasa un instant. Abans de menjar-vos l'arròs, deixeu-lo reposar uns minuts. Compartiu, negocieu, respecteu, i menjant amb cullera de fusta i directament del calder.